pareix una peça que té molta història. Cridanera. Sant. El nom de l'obra és Sota l'asfalt l'Horta. És un treball que vaig realitzar l'any passat, en el 2019, dins de la mostra de producció artístiques i multimèdia que es va realitzar en la Universitat de Belles Arts, així al Politècnic de València. Es tracta d'una mostra d'art que fan tots els anys per als alumnes del màster i em van seleccionar. Es comença a veure com se delimita un mapa, no? D'algo que està pròxim a aquest espai. Em desperta frustració en quant al canvi generat en la ciutat. M'ha recordat una flor d'hibiscus, no sabia molt bé el que representava i ha sigut com un poc una mescla entre un barri o alguna ciutat des de dalt. Jo vaig voler realitzar un mapa de l'Horta de València en els diferents períodes històrics que partixen des de l'època àrab fins a l'actualitat, on mitjançant una sèrie de capes podem anar veient com s'ha anat transformant aquesta obra i com la ciutat ha anat fragmentant-la i absorbint-la paulativament. Tècnicament l'obra està realitzada amb pintura acrílica i segueix un procés de veladures. Aquest procés consisteix en diluint amb un mèdium progressivament la matèria pictòrica, es van obtenint unes transparències que es superposen unes a altres. Jo crec que el missatge és que tenim que prendre consciència del nostre entorn i que tenim molta història que no coneguem i hem d'aprendre. Té que ser algo violent, perquè si no, aquesta selecció de colors no me pareix que siga casual més per algú que se pensa fer una obra tan gran. Definitivament no em ve a la ment ninguna classe d'obra pareguda a esta, ni similar. El missatge que vull transmetre amb aquesta obra és que parem atenció no sols a aquesta desaparició que hi ha hagut producte del progrés de l'Horta de València, sinó que parem especial atenció en com l'Horta de València s'ha fragmentat. No sols s'ha disminuït, sinó s'ha fragmentat. S'ha fet en trossos més xicotets i això la converteix en una horta menys productiva i, per tant, és més difícil que mantinguem la seva supervivència.